Avui és sobre neurofeedback i la seva aplicació en rehabilitació en l'àmbit concret de presons, tal com comentàvem abans. Bé, per començar, faré una mica de presentació de quins punts tocaré, una mica per posar una mica d'ordre en la presentació. No sé si vosaltres heu tingut algun contacte previ amb el neurofeedback. En tot cas, jo faré una breu introducció de què consisteix el tema, perquè, per centrar-lo. Després mencionaré molt ràpidament, ja per l'hora també, els models de rehabilitació perquè pugueu veure una mica en quin punt s'insertaria el neurofeedback conjuntament amb els models que ja estan funcionant de rehabilitació en les presons. Després passaré a evidències sobre l'eficàcia de neurofeedback, evidències ja publicades actualment en revistes científiques, i finalment entraré una miqueta més en detall com funciona el neurofeedback i concretament la tècnica que jo utilitzo en general, en l'àmbit clínic o en aquest de presons. Bé, doncs, en què consisteix el neurofeedback? El neurofeedback és feedback de la funció cerebral. És a dir, el feedback vol dir donar informació cap enrere, tornar informació. Llavors, consisteix en captar com funciona el nostre cervell i, a través de tècniques de processament de la informació, retornar aquesta informació una altra vegada al cervell, perquè aquest cervell es pugui anar autorregulant a si mateix. I després, això, si es va repetint al llarg del temps, doncs hi ha un aprenentatge que permet consolidar nous patrons de funcionament cerebral. És una tècnica que és totalment no invasiva, i això és interessant, o sigui, no hi ha cap mena d'estimulació externa, cap fàrmac, res que s'introdueixi dintre del cervell, sinó que és senzillament captar l'activitat pròpia de cada persona i retornar-la, de manera que hi hagi com una autorregulació. És una espècie de biofeedback, no sé si el coneixeu, però no de funcions corporals, sinó del cervell. Llavors, com funciona? Consisteix a recollir l'electroencefalograma, tal com es veu aquí a la diapositiva. Aquí hi ha un nen, serveix per totes les edats. Llavors, consisteix a recollir l'activitat cerebral com si féssim un electroencefalograma, però només amb dos electrodes, és a dir, que és molt senzill. Aquí tenim l'electroencefalògraf. Aquest aparell petit és un electroencefalògraf molt petitet. Llavors, el senyal el processa un ordinador, el treballa aquesta informació i es retorna, ja processada la informació, a la persona, però més que a la persona, al cervell, perquè és un procés una mica inconscient, a través d'imatges. I és una miqueta per fer una síntesi, és el que veiem aquí a la dreta de la diapositiva, doncs és com si veiessis tu en el mirall i a través d'aquest procés et pots anar autorregulant. És un procés d'aprenentatge. Això és una manera molt sintètica. Bé, llavors, passaré ara aquestes diapositives actuals presents més ràpidament perquè no tenim molt de temps. En quin moment s'inserta el neurofeedback dintre del procés de rehabilitació? Doncs és un complement. No seria una tècnica més que pogués aportar algun aspecte nou, sinó que ve a complementar i a afavorir els aprenentatges que ja s'estan duent a terme actualment. Què s'està fent? Doncs tècniques de modificació de conducta, cognitius conductuals, tècniques de gestió emocional, tècniques d'interacció i de competències socials, i tot això que implica? Implica nous aprenentatges per la persona, però també nous aprenentatges pel cervell, canvis cerebrals, per incorporar d'una manera automàtica totes aquestes conductes. Llavors, implica, quina és la paraula clau? Neuroplasticitat. Llavors, el neurofeedback el que fa és, fa més coses, però un aspecte és afavorir tot un procés de canvi a nivell neuronal que permet facilitar la incorporació de nous patrons de conducta i nous patrons de reacció i de resposta emocional i d'interacció social. Per tant, seria un complement que podria facilitar els aprenentatges que han de fer totes aquestes persones, sobretot quan estan en el moment que ja han d'incorporar-se a la societat i que necessiten tota una sèrie d'habilitats de les quals no disposen. Bé, passarem a aquesta. Aquí hi ha una mica de percentatge d'eficàcia dels programes actuals, extret de la vostra informació.
es tractaria, doncs, de millorar aquest percentatge d'eficàcia, no? Aquí es paraules claus que us mencionava, aprenentatge, canvi, motivació, neuroplasticitat, no? I aprendre a autorregular el propi cervell. Bé, aquí també una mica he fet un resum d'aquelles disfuncions més freqüents que es poden trobar en les presons, no? Persones que, això, que millor serien normals, però que tenen una sèrie d'aprenentatges distorsionats o poc rics en recursos i que no haurien d'aprendre. Després, trastorns per dèficit d'atenció i hiperactivitat, segur que es troben moltíssims casos en el fons de moltes problemàtiques que trobem dintre de les presons, impulsivitat igualment, conducta antisocial, molt associada a la hiperactivitat, consum de substàncies. En tots aquests trastorns, el neurofeedback ja tenim evidències de què funciona. No sempre amb evidències dintre de les presons, però és igual, la persona seria la mateixa, no? I el cervell és el mateix dintre o fora. Passem ja a les evidències concretes, no? Aquí tenim en aquesta diapositiva un estudi publicat per un grup alemany en el centre d'Europa. Deixeu-me dir que es treballa molt en neurofeedback, a Alemanya molt, a Suïssa també moltíssim, després a Dinamarca, als països nòrdics, Finlàndia també. Hi ha tradició de ja fa uns anys de treballar en neurofeedback, també als Estats Units. En canvi, en països més mediterranis, doncs no, de moment no l'hem incorporat o l'hem incorporat molt poc, s'està incorporant ara. Però sí que ja tenim evidències i després estudis molt sòlids, com per exemple aquest, que està publicat en una revista molt bona i és un grup que treballen molt bé, o sigui, metodològicament aquest estudi està molt ben fet, doncs ens aporten evidències de resultats i de com podem també treballar nosaltres a l'hora, sobretot, de fer estudis, no? En aquest cas, doncs es tracta d'un estudi fet amb nens, però igualment es fa amb adults, eh? Després veureu que faré referència a un estudi amb adults. Amb trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Comentem una miqueta la mostra, s'exclouen per fer un estudi, veure una mica l'eficàcia i que puguem, doncs, valorar-ho, s'exclouen de la mostra comorbilitats neurològiques, problemes neurològics diversos, altres trastorns orgànics que puguin interferir, però en canvi també s'incorporen, i això és interessant de cara a nosaltres, s'incorporen a la mostra nens, però hi ha nens que tenen problemes de conducta, trastorns de conducta, ja diagnosticats, que també hi ha casos, no? Conducta negativista desafiant, i aquestes dues són en nens la base del que després són trastorns de conducta antisocial en l'adult, o bé, doncs, també bueno, altres trastorns de la personalitat, no? Antisocial. En aquest cas també s'exclou la medicació, que també pot interferir. Llavors, l'estudi aquest concretament, què fan, no? Aquests autors, doncs, agafen un grup de nens bastant nombrós, en aquest cas són 59 nens, que els tracten amb neurofeedback, o sigui, els valoren molt bé des del punt de vista del diagnòstic, i llavors fan un grup de tractament amb neurofeedback. És l'única intervenció que ells fan, eh? Jo deia aquí que el podem utilitzar com un complement. En aquest cas, bueno, clar, són casos menys greus, no? Llavors l'utilitzen com l'únic tractament i com a comparació fan un grup de control, que és aquest d'aquí, AST, és en alemany grup control, i llavors en el grup control, per comparar bé l'eficàcia de la intervenció amb neurofeedback amb una altra intervenció control que no sigui neurofeedback però que sigui molt comparable, doncs agafen, bueno, una estratègia de estimulació cognitiva, però que no és neurofeedback, eh? Estimulació cognitiva una mica per estimular la capacitat d'atenció i la memòria, una mica per simular les circumstàncies i els setis que siguin similars i després poder comparar bé. Interessant, mencionava una altra vegada aquí que, a més de tots els problemes de ben valorats d'inatenció, hiperactivitat, també, doncs, es valoren bé els problemes de conducta i altres distorsions o trastorns emocionals que poguessin tenir aquests nens. Menciono una miqueta la intervenció que fan amb neurofeedback, només el disseny, perquè és una mica la base del que nosaltres també farem aquí.
l'estudi que estem planificant i el que jo us explicaré més cap al final. No és exactament el mateix procediment, però s'hi assembla. Ells, aquí tenim el disseny en general, el que fan és un bon diagnòstic, això sí, és molt important per saber què hem de tractar i com, no? No és el mateix un dèficit d'atenció que un problema d'emocions o un problema d'ansietat, hem de veure molt bé què és el que tenim. Això, un bon diagnòstic, una bona avaluació preintervenció, un primer bloc, una avaluació al mig, petita, però una avaluació al mig, un segon bloc d'intervenció i finalment l'avaluació final. Llavors, ja per introduir una miqueta més el concepte de neurofeedback. Aquí, amb aquestes dues imatges, el que tenim representat és quin tipus d'intervenció amb neurofeedback fan. El neurofeedback, us deia abans, es basa en agafar la senyal de l'electroencefalograma. Llavors, hi ha diverses senyals de l'electroencefalograma que nosaltres podem recollir. Essencialment es treballa amb dues. Unes és les senyals d'ones lentes, que el que estan reflectint és l'activitat de grans xarxes neuronals, que vol dir que quan estem nosaltres resolent un problema matemàtic, el que estem fent és fent funcionar grans grups neuronals del nostre cervell, no només un petit nucli, sinó una gran xarxa, i llavors aquesta activitat queda reflectida amb aquests potencials d'ones lentes, que són ones que es donen al llarg del temps. I després, es recull també l'electroencefalograma normal, que no sé si vosaltres el coneixeu o us n'han fet alguna vegada algun, doncs hi ha tota una sèrie d'ones de diferents freqüències. I aquestes freqüències, ja introdueixo també la idea, el que estan reflectint és l'activitat, el nostre nivell d'arousal, el nostre nivell d'alerta. Hi ha activitats de l'electroencefalograma a ones molt ràpides, que es donen quan nosaltres estem alertes i desperts en el món. I després hi ha altres zones que estan reflectint quan nosaltres estem en estat de somnolència o en estat de senzillament del son. Bé, hi ha persones que, els que tenen, per exemple, problemes d'atenció, això es veu molt clarament en l'electroencefalograma, hi ha un predomini d'ones lentes, d'aquelles de l'estat d'endormiscament, i això dificulta d'una manera fisiològica que aquella persona, sigui qui sigui, en presó o una persona normal o nen, pugui ser capaç de prestar atenció. Hi ha una activitat cerebral que seria bo poder-la exercitar i portar cap a un nivell més activat. Bueno, això és possible a través de neurofeedback. Llavors, tornant al que dèiem, amb les zones lentes, què es fa? Doncs es registra una línia de base, que és aquesta d'aquí, llavors es posa en pràctica una estratègia i se li demana a la persona que intenti, i s'aconsegueix, pujar la línia de base, o sigui, la línia de la seva activitat cerebral per sobre de la línia de base, i això es va repetint, i arriba, la persona és capaç d'arribar a fer-ho d'una manera voluntària, conscient i bastant àgil. En altres situacions de la mateixa entrenament se li demana que porti la seva activitat cerebral no cap amunt sinó cap avall. Són dos estats mentals diferents, se li ha d'explicar una mica com consisteix, com s'ha de fer, i llavors s'entrena la persona que sigui capaç d'anar amunt i avall a voluntat i a petició, no? I això genera un entrenament cerebral que genera canvis i permet flexibilitzar el cervell. Una altra estratègia, i es poden mesurar, són canvis reals, una altra estratègia és generar canvis entre diferents zones de l'electroencefalograma. Aquí, com que es tracta de trastorn per dèficit d'atenció, es tracta de balancejar les zones beta, que serien les d'activació, amb les zones teta, que serien les de l'estat d'endormiscament, que són les que predominen en trastorns per dèficit d'atenció i hiperactivitat, inclús quan hi ha hiperactivitat. Mentalment no estan desperts. O sigui, això és important, diferenciar bé el que és molta activitat de l'estar despejats i alertes mentalment, que no és el mateix. Moltes vegades hi ha
està anticorrelacionat, no? Més activitat, menys despejats mentalment. En aquests nens, en aquests casos. Llavors, el que es tracta és també posar implementar una estratègia que faciliti que es vagi augmentant l'activitat beta, que és aquesta d'aquí de la dreta de la pantalla, perdó, aquesta d'aquí, i disminuint l'activitat teta, que seria la de l'endormiscament. Aquesta és la base del nostre mètode. Ara, el mètode que jo aplicaré, això ho fa com automàticament i no se li demana a ningú que augmenti la seva activitat o la disminueixi, sinó que és un procés molt automatitzat en el que la tasca del pacient està, de la persona ja doncs és, està molt facilitada. No, vull dir que no necessitaran d'esforçar-se en absolut en aquest sentit. Al contrari, que se'ls promou molt l'estat d'atenció, però una atenció molt relaxada, de manera que s'intenta sempre, sobretot en els casos que ens ocupa aquí, que sol haver-hi una tensió corporal bastant important, que acompanya doncs, les respostes impulsives, agressives, doncs s'intenta baixar aquest estat d'arousal, d'activació i de resposta més dura que solen tenir. No? Aquesta sí, això sí és la necessitat. Si la necessitat en un altre cas és una altra, s'adequa a la necessitat de cada persona. Bé, i aquí tenim resultats. Aquí he marcat a l'esquerra doncs, els trastorns que són interessants en el nostre cas, la hiperactivitat i la impulsivitat, el trastorn oposicionista o negativista desafiant i la delinqüència o els problemes d'agressivitat física. I es veu doncs, que aquí tenim els resultats pel grup de neurofeedback i aquí els resultats pel grup control. Si veiem, mirem una mica la primera columna comparada per la segona, que és els resultats al final de l'entrenament, doncs es pot veure que hi ha un canvi important en la conducta en el grup que fa l'entrenament en neurofeedback en relació als que han fet doncs, bueno, una mica d'entrenament més que res per generar un setting o una situació que sigui comparable amb la de neurofeedback. Però que no generava un canvi cerebral important. I llavors, i aquí l'efecte size, no? El tamany de l'efecte per cada una de dels paràmetres o dels ítems que nosaltres o que aquest grup ha valorat, que és bastant considerable. Un aspecte important és el de si l'entrenament amb neurofeedback es manté el temps. No? Generem un canvi. Clar, la idea és que es deu haver de mantenir, perquè si jo ja he mencionat que al principi que estem generant canvis a nivell de neuroplasticitat, en principi doncs, ja pressuposem que sí. No? Bueno, però anem a veure si realment es mantenen. Aquí tenim, hi ha estudis en aquest sentit. Aquí, per exemple, aquest mateix grup el que ha fet és un subgrup dels nens avaluats en l'estudi anterior, doncs, dic un subgrup perquè normalment en el seguiment sempre hi ha algunes pèrdues d'individus, doncs s'hi han fet un seguiment al cap de 6 mesos, és a dir, s'acaba l'entrenament amb neurofeedback, es para l'entrenament i al cap de 6 mesos, els nens fan la seva activitat, al cap de 6 mesos es tornen a avaluar. I es veu doncs, que el pre-post doncs, es manté bastant, hi ha una mica de canvi, però que es manté bastant el resultat assolit en la primera intervenció. No? I que el tamany de l'efecte, bueno, si el tamany de l'efecte, si ho comparéssim en la primera avaluació, pre-post i pre-seguiment, doncs es manté bastant. No? Sobretot en l'esfera de la inatenció, potser no tant en la hiperactivitat, en canvi aquí en l'avaluació de la delinqüència i l'agressió física millora. Potser si volem buscar una ho veieu, no? Que aquí hi ha una millora entre que s'acaba l'entrenament i que fem la segona avaluació al cap de 6 mesos. Si volem buscar una explicació que hi és en l'article, no? Quan discuteixen els resultats, és que clar, si un
moltes vegades quan un nen, una persona adulta, aprèn una conducta, després no sap com comportar-se d'una altra manera, no? I va repetint aquella conducta perquè és la que li surt de manera espontània. Per què? Doncs perquè les seves neurones també el porten a donar aquella resposta, no? En canvi, si tu li dones unes eines i es pot incorporar realment en els seus patrons de comportament, a mesura que amb el temps hagi pogut anar donant aquella mateixa resposta més acorde amb el comportament socialment acceptat, doncs segurament aquella mateixa resposta socialment acceptada s'anirà autoconsolidant, no? Perquè tindrà un reconeixement social positiu. Llavors, una miqueta és la interpretació aquí de que sembla que el fet que disminueixin les respostes agressives, al llarg del temps encara aquest aprenentatge i aquest benefici es consolida, no? Perquè és allò, el sistema nerviós, a mesura que repeteix una conducta, es va consolidant. No? És el mateix que aprendre a anar en bicicleta. Primer estem patosos, però a mesura que ho anem repetint, el nostre sistema nerviós aprèn, consolida el patró de resposta i després ho fem amb molta més facilitat. La hiperactivitat aquí no millora tant, potser perquè és més biològic. El que és important és distingir del que són persones sanes amb mals aprenentatges del que és, hi ha una patologia. Quan és una persona sana amb un mal aprenentatge, nosaltres podem fer aprendre un altre patró de conducta i es pot consolidar molt bé. Si hi ha un dèficit biològic previ, doncs igualment ho podem fer, però costarà més i potser és bo fer algun recordatori de tant en tant, no? Que és el cas de la hiperactivitat, que és un tema molt de dintre i sembla aquí que potser no es manté tant, tot i que la millora es manté, no? Aquí tenim en aquesta diapositiva un exemple. És el mateix grup de treball, poso el mateix grup perquè treballen realment molt bé, vull dir que si agafeu aquests articles i els llegiu metodològicament veureu que està molt ben detallat tot, la part estadística, la part metodològica, la descripció dels subjectes, i permet donar-te unes garanties de que s'ha fet bé, no? I el mateix, fan una estratègia similar però en adults. Igualment ja no comento els resultats, però també igualment és eficaç. Aprofito per comentar que la neuroplasticitat sembla que està més afavorida en nens, és així, o menor és l'edat de la persona amb la que fas la intervenció, millor, perquè el sistema nerviós és més plàstic, però en qualsevol moment de la nostra vida, fins i tot als 80 anys, hi ha neuroplasticitat i es poden aprendre coses. Si una persona gran es posa a aprendre un idioma, no? I hi ha gent gran que ho fa, aprèn. Per què? Perquè s'incorporen noves paraules a les nostres neurones i després les podem treure el dia següent, al cap de 3 mesos, quan sigui. Per tant, en qualsevol moment hi ha neuroplasticitat. Pot costar una mica més, però sempre n'hi ha. En aquesta diapositiva us introdueixo els resultats que tenen un altre grup de treball, també un grup alemany. Poso aquests exemples perquè a Alemanya hi ha molta tradició de neurofeedback, i poso aquest, tot i que no entraré a comentar aquest treball perquè ja es veu que és amb rehabilitació física, però el poso per un motiu, perquè el grup aquest, el grup de Birbaumer, aquest és el cap del grup, doncs aquesta persona fa que està treballant amb aquest tema d'electroencefalografia, potencials evocats i rehabilitació des de fa 60 anys. Ara és emèrit i el seu grup continua, no? I ell també. Ho dic perquè, per posar aquesta idea, o sigui, les dades que traguem d'aquí no és un estudi qualsevol, sinó que és un grup que fa molts anys que treballen i que tenen una solidesa amb els seus resultats. Poso aquest exemple perquè els primers estudis que va fer aquest grup no eren en rehabilitació psicològica ni psiquiàtrica, sinó neurològica. La qual cosa, d'alguna manera, dona també força en els seus resultats, perquè ells van començar a intentar
rehabilitar persones amb grans dèficits neuronals, persones que havien tingut doncs, això, un accident vascular molt invasiu i que no podien ni tan sols al millor comunicar-se, o que tenien grans dèficits de mobilitat com a conseqüència d'una gran afectació cerebral. Però fins al punt de que al millor no podien ni comunicar-se verbalment, no? Perquè si la persona es pot comunicar verbalment i mínimament es pot moure, el més eficaç per a la rehabilitació és que tu facis moviments. El més fort, no, que pots fer, intentar moure pel teu compte. Si no, això no és possible, doncs, perquè no poden ni articular paraules, com et comuniques tu amb una persona? No? Estan tancades dintre del seu cervell i no t'hi pots comunicar. Però és una manera, en aquests casos, de comunicar-te amb aquestes persones, i de fet això es porta a la pràctica, és intentar que puguin, si el cervell funciona, clar, si no ja no estarien, el que els funciona és el cervell, intentar que generin potencials evocats o ones cerebrals que les activin o que les desactivin, allò que us ensenyava fa un momentet, no? De tirar cap amunt la pilota o tirar-la cap avall, i llavors en funció d'això doncs, activar o poder-se comunicar amb paraules, no? Pues activar un sí o un no, o donar ordres a través d'un ordinador, a una cadira o el que sigui. Dic això perquè, o sigui, a nivell neurològic, aquest és un exemple clar que el neurofeedback funciona i que té un resultat que es pot traduir a la pràctica, perquè bueno, aquesta gent no tenen, o sigui, o bé són capaços de donar l'ordre o no són capaços. O sigui, no hi ha res entremig que pugui justificar que realment ells estan generant un canvi doncs, amb una màquina que es posa en moviment, o que estan comunicant-se a través de paraules, no? amb un sí, amb un no, o amb la paraula que es vulguin comunicar, perquè se'ls ensenya. O sigui, no hi ha res, aquí no hi ha un efecte placebo, o ho poden fer o no ho poden fer. No? Llavors, us posava aquest exemple per això. No? Llavors, aquest mateix grup, David Baumer, doncs, ha treballat precisament a partir de tot aquest coneixement, se li va demanar que entrés també en el camp de la psiquiatria. Ha fet algunes publicacions inclús amb esquizofrènia i alguna també amb persones que tenien problemes doncs, de conducta. En aquesta publicació, que és la més recent, és de l'any passat precisament, és ho titula Criminals Psicòpates. En aquest grup, en aquest estudi, no només s'inclou persones amb la idea de la psicopatia clàssica, la persona que és una molt calculadora, etc., sinó que és una definició molt més àmplia de la psicopatia o de la criminalitat considerada en sentit ampli, perquè després ho veureu en la següent diapositiva, les característiques de les persones que ell ha inclòs en aquest estudi, que són dels que ens trobarem, doncs, que ens podem trobar en presons habitualment. No? Llavors, l'objectiu d'aquest estudi era veure si es podia ensenyar a persones amb greus problemes de comportament, si se'ls podia ensenyar a través del neurofeedback doncs, uns altres patrons de comportament que eren molt difícils de poder-los ensenyar amb les tècniques de conducta o de modificació de conducta o d'aprenentatge emocional clàssic, no? Perquè són refractàries. Llavors, en aquest estudi s'inclouen persones que tenen dificultats amb la gestió emocional, persones buscadores de sensacions i problemes de naturalesa, no? Que els surt a dintre el seu comportament d'una manera molt clara, no? Amb poca capacitat de planificació. La psicopatia normalment té bona capacitat de planificació, però bueno, aquí també s'inclou aquest tipus de problemàtica, impulsivitat, desinhibició de la conducta, agressivitat, falta de control de la conducta en general. O sigui, aquests eren els trets característics de les persones que es van incloure en aquest estudi. Important mencionar que aquí també ho introdueixo, que, i això serveix també el que diré ara per l'estudi anterior que comentàvem del trastorn per dèficit d'atenció, que aquestes dificultats que hi ha aquí descrites totes tenen una base biològica.
És a dir, sempre que hi ha una conducta criminal o un trastorn de la conducta, doncs, això està molt ben descrit, hi ha dèficits d'activació a nivell del còrtex prefrontal, i aquest dèficit d'activació del còrtex prefrontal que és el que dirigeix la nostra conducta, o sigui la capacitat de el que s'anomenen les funcions executives, doncs és el que està en, és el nucli dels dèficits de comportament d'aquestes persones. No només dèficits prefrontals, sinó que està demostrat que també hi ha dèficits a nivell del processament emocional, no? Dèficits d'activació de l'amígdala, d'estructures cerebrals que tenen que veure amb el processament de les emocions i la comunicació entre aquestes estructures. Bé, llavors, el que tenia com a objectiu el grup de Birbaumer és veure si així com a les persones amb dificultats greus de moviment se'ls podria entrenar per donar una resposta tot i la seva incapacitat, no?, per moure's, doncs el plantejament era si es podia utilitzar la mateixa estratègia per modificar l'activitat cerebral d'aquelles estructures cerebrals que són disfuncionals en persones amb conducta criminal, sigui psicòpates o bé sigui persones amb trastorns de la conducta o relacionats, no? També en persones que consumeixen drogues. Bé, quina va ser l'estratègia? L'estratègia d'aquest grup és la de potenciar els advocats d'ones lentes i ensenyar-los això, a activar i desactivar a voluntat el seu còrtex prefrontal. Com que totes les àrees del nostre cervell estan interrelacionades, doncs si nosaltres activem el còrtex prefrontal, indirectament estem generant canvis a altres regions cerebrals. Si ho torno o vaig un moment a l'estratègia que nosaltres utilitzem, és una estratègia molt més global que no només incideix sobre el còrtex prefrontal, sinó sobre altres àrees. Aquí tenim les característiques de la mostra que es va incloure. És una mostra petiteta perquè eren persones amb una conducta greu, 14 homes, amb un PCL superior a 30, per tant era un conducta greu, em sembla que el màxim és 33, diria jo, és una valoració amb conducta psicopàtica i patològica molt elevada, criteris d'exclusió doncs, que tinguessin un coeficient d'intel·ligència menor de 80, trastorns neurològics orgànics perquè, esclar, interfereixen amb les funcions que es volen activar, traumatismes cranials pel mateix, trastorns psicòtics perquè llavors distorsionen tot el procés i rebre medicació. I aquí tenim el resultat, el comento ràpidament, amb dos grans blocs. En aquesta imatge de l'esquerra hi tenim dos grups de valoració, no? Grans escales que ell va utilitzar per valorar el canvi en aquestes persones. Per una banda hi havia la predisposició a l'agressió física i per una altra banda hi havia l'aproximació conductual, no? És a dir, aquesta aproximació conductual és una escala que el que valora és la relació que les persones establim els uns amb els altres, no? És a dir, hi ha un patró d'interacció que és com molt invasiu, molt extrovertit, però amb exageració, no? Impedint l'espai dels altres, no fent cas de les normes, i això és el que valorava aquesta segona escala d'aproximació conductual. Bueno, conclusió. La intervenció en neurofeedback, o sigui, el fet d'intentar generar una activació a nivell cerebral, fer un exercici cerebral regulat i concret, doncs permet que aquestes persones aprenguin a modificar la seva conducta, més que si no fessin una intervenció amb neurofeedback o una intervenció biològica.
I aquí tenim els resultats. Hi ha una disminució significativa en l'agressió física, es pot valorar amb diferents escales, aquí és un estudi alemany, per tant hi ha un índex global, i hi ha una disminució de manera global significativa amb aquesta escala d'aproximació conductual. I aquí a la dreta de la imatge el que hi ha és una representació de l'activació cortical generada amb l'entrenament amb neurofeedback. Si deixeu la imatge, aquestes dues barres de l'esquerra, no les mireu, mireu només la del mig i la de la dreta. Aquí, en aquestes dues barres del mig, el que es veu és que hi ha, creieu-vos una miqueta el que ja us dic, aquest augment indica un augment en la capacitat d'activar i desactivar el cervell a petició, no? Se li demana a la persona que l'activi o que després el relaxi, no? Més que desactivar, el relaxi. Doncs, si ho aprèn a fer amb agilitat, doncs ja això es transforma en una millora en la seva conducta, està més suau, etc. I deixeu-me comentar que aquest tipus d'intervenció és una mica rígid. La intervenció que faríem nosaltres aquí és molt més flexible i dona moltes més possibilitats. I aquí, a la dreta de tot, hi tenim la transfer condition. La transfer condition vol dir que la persona no està situada en la màquina de neurofeedback, sinó que està en una situació a part, normal, però el que se li fa és valorar la... O sigui, no té un feedback visual de si està activant o desactivant el seu cervell, però se li demana que ho faci sense cap mena de referència externa i es manté la seva capacitat d'autoregulació cerebral. I això es pot veure aquí, no? El nivell basal, aquesta persona sense cap guia visual externa no era capaç de modificar el seu cervell, si estava agressiu o estava agressiu, si estava poc actiu, es trobava com es trobava i no era capaç de modificar-ho, mentre que després de l'entrenament se li podia demanar que millorés el seu nivell d'activitat cerebral i era capaç de fer-ho. Per traslladar, perquè fer una miqueta més pròxima a l'explicació, això ho pot fer qualsevol de nosaltres, llavors, perquè per posar-nos en situació, nosaltres no sempre estem igual, no? Hi ha dies que potser estem més espessos que altres, no? Hi ha dies que dius, oi, avui em costa pensar, sembla que he dormit malament, estic espès. Quan estem així, ens és fàcil concentrar-nos? No ens és fàcil. I si ho volem fer, ho podem fer amb facilitat, és a dir, vaig intentar prendre un cafè o vaig intentar donar una volteta i concentrar-me i a veure si m'activo mentalment. És fàcil d'aconseguir-ho? No és fàcil, perquè no estem entrenats, però si ens entrenem podem modificar amb més facilitat el nostre estat mental. Fins i tot arribem a no haver-ho de fer de manera voluntària, perquè el cervell és capaç d'adequar-se amb més facilitat a les demandes que tenim al davant, d'estar més desperts quan hem d'estar desperts i agafar el son amb facilitat quan és l'hora d'anar a dormir. I és una regulació que s'aprèn i que s'automatitza. El mateix podem dir per quan estem ansiosos, regular-nos l'ansietat, o quan estem en un estat d'ànim més baixet, doncs ser capaços de dir, ens despejem i funcionem amb un estat d'ànim més positiu. Després d'un entrenament amb neurofeedback podem millorar fins i tot de manera automàtica el nostre estat mental. Un altre exemple, passaré més ràpidament, un altre exemple d'estudi publicat que també no està fet en presons però ens serveix
pel tipus de problemàtica que podem trobar a les presons. És un estudi fet amb autisme. Suposo que en presons no hi ha massa casos d'autisme, però sí que hi ha, i això molt, els problemes, o almenys alguns dels problemes que caracteritzen l'autisme. Dificultats de comprensió de les emocions, no s'entenen a si mateixos aquesta gent, probablement no perquè siguin incapaços, sinó perquè no ho han après. Segur que li pregunta com estàs i no t'ho saben dir, si estan agressius o no ho estan. I l'empatia. L'empatia, el posar-se al lloc de l'altre, tampoc ho saben fer. Això caracteritza l'empatia, caracteritza d'una manera inequívoca la psicopatia, però també els trastorns de conducta o els trastorns de personalitat. No? I això en l'autisme també hi és, que passa que l'autisme no té l'agressivitat, no té tot l'altre component, i en l'autisme el problema és que hi ha unes alteracions cerebrals que no els hi permeten aprendre-ho. En canvi, els trastorns de la personalitat, alguns no, però alguns sí que tenen la possibilitat d'aprendre-ho perfectament, perquè les seves estructures funcionen. El que passa, el problema és que no ho han après, no han tingut el patró per aprendre, i si han après alguna cosa ho han après distorsionat i al revés, no? Les respostes que no són les adequades. O no han après mai això, a posar-se al lloc de l'altre, com es pot sentir un altre quan l'estàs agredint. No? Pues, llavors, la pregunta... Podem ensenyar gestió emocional i empatia? O podem utilitzar neurofeedback per afavorir els aprenentatges en emocions i l'empatia? Bueno, doncs, en aquest cas, doncs, en persones amb problemes de conducta important, en aquest sentit, com pot ser l'autisme, doncs, aquesta és una publicació, però n'hi ha altres que demostren que sí. Que, aquí tenim dues escales, la SRS, i la TEC, que són dues escales utilitzades a nivell anglosaxó i que administrades abans i després de la intervenció amb un grup amb persones amb autisme, en aquest cas era síndrome d'Asperger, o sigui, persones intel·ligents però amb problemes de comprensió emocional i social. Administrades a persones amb síndrome d'Asperger o en un grup de control, doncs es veu que després de la intervenció en neurofeedback hi ha una millora significativa en tota la conducta, en el processament emocional, que en aquest cas, bueno, no hi és en el grup de control perquè en aquests nens això és un estudi amb nens i adolescents. Doncs ja sabien no hi ha una millora significativa en aquest cas perquè els nens aquests són nens amb un desenvolupament normal i per tant tot el que se'ls estava ensenyant ells ja ho sabien. Eren conductes molt bàsiques, de funcionament molt bàsic. No? I el mateix per aquesta escala o per aquesta segona escala, la TEC, que és més pròpia de conductes en general d'autisme. No? Diferents indicadors en molts sentits. I si veiéssim, ara us pot semblar una mica estrany, no? Però si veiéssim els ítems de les escales, veuríeu que molts són aplicables a en la psicopatia, en el trastorn de conducta antisocial, en les persones amb impulsivitat, fins i tot en el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Perquè l'autisme i el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat són trastorns del neurodesenvolupament i comparteixen, estan molt allunyats, ara no, però comparteixen alguns aspectes en el moment, sobretot quan són nens, en el desenvolupament, quan hi ha dificultats que encara estan en les fases més inicials, doncs comparteixen algun aspecte, algun, molt poquet, però hi ha punts de contacte perquè al final el cervell és el mateix per tothom. No? Contra més, si hi ha dificultats conductuals és perquè hi ha dèficits, contra més extens és el dèficit, doncs més gran és el problema, però... Si hi ha pocs dèficits, doncs potser tenim un altre tipus de trastorn. No sé si m'explico. I, bueno, fins aquí exemples. Exemples ja publicats de que realment el neurofeedback aplicat doncs, d'una manera adequada és capaç de millorar tant a nivell d'atenció i hiperactivitat com a nivell de conducta, a nivell emocional,
a nivell social també, de comprensió i d'empatia, d'aprenentatge de normes socials, que una part molt important de l'aprenentatge de les normes socials és també comprendre el que està sentint l'altre, el que està experimentant en una situació i posar-te al seu lloc, i llavors això facilita molt ja les interaccions, perquè posar-te al lloc de l'altre ja adeques quasi bé d'una manera espontània la conducta. Per tant, sí que és eficaç perquè pot incidir sobre el funcionament de diferents estructures neuronals. I llavors, a partir d'aquí, em queda un quart d'hora, passaré ràpidament a explicar una mica el mètode que nosaltres faríem servir aquí, que és un mètode més automatitzat i que a nivell de feedback, és a dir, d'exercicis mentals o d'imatges visuals, és molt més ric i per tant dona molt més joc i no té una demanda important de la persona que està fent l'exercici, al contrari, que se li demana que es relaxi, que estigui amb atenció tranquil·la i relaxada i que es distregui mentre estigui amb atenció. I és l'aparell el que està fent el treball. I es noten efectes, això ho puc assegurar. Com es treballa? Els efectes són, hi ha tres punts que són crucials. Un és l'avaluació, o sigui, diagnòstic, un bon diagnòstic, una bona avaluació inicial per saber si hi ha ansietat, si no, si hi ha depressió, si no, si hi ha problemes d'empatia, si no n'hi ha, si hi ha problemes d'atenció, quins problemes concrets hi ha en aquell cas. Si no es fa la bona avaluació, dificulta, però es van sortint, perquè a mesura que vas fent la intervenció ja vas veient que el que estàs fent no va. I t'ho diu el mateix pacient, no. Ja has de modificar per la següent intervenció. O sigui, però facilita molt fer-ho ja prèviament i tenir-ho ben... I sobretot facilita perquè de dia a dia, si no cada 3 dies, fas una bona avaluació i ho veus. O sigui, no es pot anar mai enrere, sinó que sempre vas endavant, perquè sempre hi ha d'haver una millora en els símptomes. Paràmetres d'intervenció, 2. Un, arousal. Es pot treballar de dues maneres. O pujant arousal, és a dir, activació, que seria el cas del trastorn per dèficit d'atenció, que s'ha de fer és activar, no? I activar però d'una manera selectiva. Activar el còrtex prefrontal, que és el que més està encarregat de l'atenció i de concentració. O sigui, activar o bé desactivar, baixar arousal. Un altre cas de... o baixar arousal. Jo crec que baixar arousal és el més habitual que ens trobarem en el nostre cas, si no farem el contrari, farem l'avaluació per determinar-ho. I el baixar arousal és en aquells casos de persones que estan amb un nivell de resposta molt punt agressius, quan hi ha impulsivitat hi ha un nivell de crispació del sistema nerviós important. De vegades no sembla que hi hagi molta activació, però si tu fas una bona avaluació clínica sabent què s'ha de valorar, doncs veus que sí que n'hi ha. Fins i tot en les depressions a vegades hi ha com una certa ansietat, això és arousal elevat, llavors s'ha de trobar i baixar en aquells casos que faci falta. Com es fa de manera selectiva? Doncs per la posició dels electrodes, o bé pots incidir en l'hemisferi dret, incideixes més en aspecte emocional i social, o bé en l'hemisferi esquerre incideixes més en aspectes més cognitius, atenció, concentració, funcions executives i d'autoregulació. Si és prefrontal, per exemple, és autoregulació, capacitat d'autocontrol. Si és prefrontal a l'esquerra, autocontrol i gestió de recursos cognitius. Si és prefrontal dret, incideixes més en autogestió i control de les teves pròpies emocions. Per tant, 2 paràmetres, arousal i posició dels electrodes. Llavors, en funció d'això, es va treballant en funció de l'evolució de cada persona. I com es treballa, no? El feedback, com es fa? Pues en funció de 2 tipus de senyals de l'electroencefalograma. Els potencials d'ones lentes, que jo us mencionava al principi, allò de pujar la piloteta cap amunt o cap avall, però aquí no se li demana això, sinó que això ho fa l'equip automàticament. O bé hi ha després les ones de l'electroencefalograma, que ara us les ensenyaré i ho veureu més bé. Bé, la història clínica i l'avaluació, ja us podeu imaginar, qüestionaris,
que s'administren abans, durant, després i després seguiment, si volem fer-ne seguiment després de la intervenció per veure si es manté i si hi ha recaigudes, no? Sobretot quan surten a fora, etc. Hi ha la intervenció pròpiament de la gròssula que us deia. No? Bueno, com ho fem per medir-ho? Pues posem electrodes que són els mateixos de l'electroencefalograma, se'n posen només dos, com us deia al principi, es registra l'activitat electroencefalogràfica i obtenim un registre. No? Tindríem això d'aquí. Nosaltres no veurem tot això perquè no cal en el nostre cas, però si ho estiguéssim valorant, veuríem un registre d'ondes i que segons la freqüència doncs representen més activació, per exemple, en aquest cas més activació prefrontal, que està en vermell, i poca activació occipital, no? Que, perquè és la que està en blau. No? Nosaltres podríem valorar aquest cervell, està actiu, massa poc, etc. Bueno, doncs fem això i tenim una valoració de com està aquella persona, com està el seu cervell d'actiu o desactivat. Així, per fer una aproximació, les zones beta són les d'alta freqüència, indiquen molta activació. Per exemple, si estem amb ones beta a l'hora d'anar-nos a dormir, no dormirem. O al revés, la persona que no dorm, si valorem en aquell moment el seu electroencefalograma, segur que trobem ple d'ones beta. I llavors, després de les beta, hi ha les zones alfa, que és atenció relaxada, l'estat pròxim a la relaxació, la mindfulness, etc. Vull dir que ens aproximem cap aquí, ones teta, que és ja de l'endormiscament, poca claretat mental, i ones delta, que són pròpies del son. No? Les beta estan aquí, alta freqüència i baixa amplitud, a mesura que anem augmentant l'amplitud va disminuint la freqüència. Aquestes serien les alfa, les teta, les delta. Està despejat aquí a l'esquerra, endormiscament i dormint. Bueno, per això d'això nosaltres treballem. Clar, aquí l'important és que això ho puguem fer selectiu a diferents àrees cerebrals, perquè si el que fem és pujar o baixar d'una manera no selectiva, esclar, no fem poc. On es tracta de poder-ho fer selectiu, no? Segons les posicions dels electrodes. Aquí una miqueta ràpidament dius que l'arousal està molt relacionat directament amb la performance, o sigui, com nosaltres som capaços de realitzar una activitat. Això serveix per tots, per tothom, al dintre i a fora. Per ser eficients, tant en una tasca cognitiva com si és emocional i de relació, hem d'estar en un nivell d'activació adequat, aquí, al mig. Si la tasca és més difícil, més cap aquí, si la tasca és més fàcil, més cap aquí, no? Més, amb pocs recursos cognitius i en tenim prou. Si ens passem a aquesta banda, doncs, aquí podem anar amb un estat d'agitació quan realment doncs, tenim un ensurt i hem de respondre d'una manera elevada. Serveix per donar una resposta molt ràpida. És útil, però si ens quedem aquí bloquejats, que és el que passa moltes vegades amb gent que trobem, no? A les presons, o sobretot gent més jove, els veus que hi ha un estat d'activació que no permet aprendre, perquè és que estan refractaris. Almenys això és una mica com jo capturo els més joves. No? Aquí doncs, no els treus d'aquí, i encara que els ensenyis és que el seu cervell no els permet respondre d'una manera flexible. I quan el cervell queda bloquejat aquí dalt, tant si és en aquest cas com és en un estat d'una ansietat d'una persona doncs, normal, però en un estat d'ansietat, si quedes aquí bloquejat, difícilment un per si sol doncs, pot baixar. Llavors se'ls ha d'ajudar d'alguna manera. No? I el mateix per l'altra banda de baix. Si estàs en un estat de baixa energia crònica, com és en un estat de depressió, doncs, difícilment, si no t'arrosseguen cap amunt, doncs, pots sortir d'aquest estat. No? Posició dels electrodes. Doncs, es treballa normalment amb dos. Aquestes són les posicions bàsiques, prefrontal, parietal dret i interhemisfèrics, que són per relaxar i estabilitzar el cervell, perquè l'estabilització és molt important, sobretot quan hi ha inestabilitat emocional, sol haver-n'hi. I aquestes serien les bàsiques, ja no comento més. Aquí un exemple també més aprofundit de com es treballa, no? De totes les xarxes neuronals que donen lloc a les respostes de l'electroencefalograma.
I comentar-vos un aspecte que sí que m'agradaria mencionar, i amb això acabaria, que l'electroencefalograma et dona una imatge que és visual, no? Però hi ha una tècnica que encara és més visual i que és més, allò que sembla com més sòlida, que és la ressonància magnètica funcional. Bé, doncs, els resultats que tenim fins ara de la ressonància magnètica funcional estan confirmant les dades obtingudes amb neurofeedback. I jo aquí no us l'he portat, però si a algú li interessa jo us el puc enviar si voleu. Hi ha estudis, més d'un, algun del grup de Birbaumer, que la mencionava abans, en el qual es veu com a través de la ressonància magnètica funcional, que et permet visualitzar una determinada àrea cerebral, doncs es pot aprendre o ensenyar a modificar l'activitat, per exemple, a modificar l'activitat de l'amígdala amb conseqüències com doncs, baixant el nerviosisme o baixant l'activació o baixant l'agressivitat. Clar, la ressonància magnètica funcional t'ho permet visualitzar d'una manera que dius mira, és que ho estic veient, més que potser amb neurofeedback que, bueno, que es veuen els resultats, no? Però que no veus la imatge tan clara. Però clar, això és a nivell experimental, perquè no pots fer ressonàncies magnètiques i mentre estàs ensenyant una conducta, perquè és antagònic, no? Pots fer en casos molt concrets experimentals. I s'ha vist doncs, que les posicions bàsiques que són molt efectives de col·locació d'electrodes amb neurofeedback coincideixen amb nòduls funcionals descrits d'una manera absolutament independent i separada, nòduls funcionals del cervell descrits a través de ressonància magnètica funcional. Que és, per exemple, les posicions bàsiques que us deia abans, que serien les dues parietals, és temporal parietal dret, serien aquestes dues d'aquí, aquesta xarxa, i interhemisfèrica serien aquestes dues d'aquí. Bueno, si algú està interessat en neurociència, jo com que hi estic, doncs puc passar l'article i que hi ha més informació detallada. Això ens indica, o sigui, nòduls funcionals vol dir nòduls a través dels quals que representen la funcionalitat de grans xarxes neuronals, no? Xarxes neuronals que estan implicades en una determinada funció, sigui social, sigui d'emocions, sigui doncs de cognitiva. I bueno, el que vol dir és que nosaltres estem, amb aquestes posicions dels electrodes estem incidint doncs, sense, prèviament i sense saber-ho doncs, sobre, em refereixo als que hi treballaven fa uns anys, amb aquestes grans xarxes neuronals que posteriorment s'han anat descrivint a través de ressonància magnètica funcional. Bé, més sobre xarxes neuronals i aquí ara us podria parlar una miqueta més sobre els senyals d'ones lentes i l'electroencefalograma, però bueno, jo crec que ho deixem aquí. Ens queda un quart d'hora, crec, no? O si tenim més, si voleu fer alguna pregunta, i si no, doncs continuo amb l'explicació. Si voleu fer alguna pregunta sobre el que us he explicat, si teniu algun dubte, etcètera.